si el gatet dormint estava i com no hi havia amb qui jugar a explorar es dedicava. Odi no feu cas de l'advertència de que sol no és bo amagar i va eixir tot sol amb impaciència, tot corrent sense parar. Va arribar a aquella part que es troben magatzems en la ciutat. En aquell moment els núvols obrin i va ploure a rabiar. Ja sabem que el gos es fava que no té cervell al cap i per fi tingué sentit comú i un refugi es va buscar. El camió que va trobar recent era aquell de Billy Bob, un bon xic, un bon faener que buscava ocupació, i aquell dia el va contractar i va fer-li un gran favor. Tens treballs si prens la càrrega i la portes a bon port. La notícia que ella era molt per ell li somreia el seu destí. Quan es despertà el gos aquell ja havia fet prou de camí. Quan es va trobar un gos a bord, Billy va dir amb espant: si he de tornar-ho perdi a tot, per tant seguiré endavant. Seguiré per tant la marxa, seguiré endavant, seguiré per tant la marxa, seguiré endavant, seguiré per tant la marxa. Com els camioners he de seguir la marxa, com els camioners. El jove Bruce era un xic fadrí, conegut pel mal caràcter, conduint camions sempre dia i nit i robant per totes bandes. Quan va veure Billy en el camió es va dir amb un somrís: eixe camioner m'ha carregat i ara crec que em toca a mi. Va agafar un carro doble i el més gran que va trobar, i Billy olgué un problema enorme quan Bruce el volia casar. Billy es va espantar moltíssim i el per què es va preguntar: no lliuraré mai esta càrrega si jo no el puc esquivar. Les rodes feien foc i tot quan la marxa va avivar, però va veure que Bruce seguia quan enrere es va girar. Billy Bob s'afanya, però tot això té igual. Mentre Oli es preocupava i amb la cara ho va mostrar, pensava amb gran tristesa i amb total seguretat que mai més no tornaria amb Garfield a jugar. Si voleu saber què feia jo, em trobava molt lluny d'Odi i res no podia fer, perquè no és meu l'episodi. Seguiré per tant la marxa, seguiré roncant, seguiré per tant la marxa, seguiré roncant, seguiré per tant la marxa. Descansaré un poc i en la pau dels somnis Odi al seu lloc. I ara Odi es vol alçar, quina simple decisió. Trontollar i caigui amb tan mala sort que premià el fre del camió. De colpes detingué el furgó al mig i a prop d'un pont, i Bruce va pressentir que allò era un accident atroç. Tenia perícia i bona sort i al volant li fa un revolt i no es va clavar contra aquell camió, però se n'isqué del pont i es fica al llac mentre fa un gran xop arribant-li l'aigua al coll. Així que Bob, com un flaix de foc, fica gas i arrea fort. I no van veure aquell xicot quan eixia tot xopat, ni van sentir quan Bruce digué: ja t'agarraré, pardal. Després d'una hora van parar per fer-se un entrepà i el gos dormia al seu seient quan Bruce es va presentar. Aquell camió volia furtar, però el pla li va fallar. I això és que Billy el va fitar i avisar l'autoritat. El xèrif el van manillar, feia un any que ho desitjava, i en això el camió que se'n va anar sense que ningú el parara. Pararem per tant la marxa, tots l'hem de parar. Pararem per tant la marxa, l'hem de controlar. Pararem per tant la marxa, Odi va morir. Pararem el carro, ell no sap conduir. El pobre gos tenia por i feia pi, pi, pi. Provava com parar allò, com
conscient del seu destí. I just quan es pensava mort, el xèrif va ajudar. I Billy Bob pujà al camió i així el va dominar. El gos es va cobrir els ulls a punt ja de xocar. I els dos es van sorprendre molt quan el carro es va parar. Aquella tenda ves per on era la destinació. La càrrega arriba al seu lloc i va complir la missió. Aquell treball era per ell segons el seu patró. I Billy va fer un cartell als costats del seu camió. A l'endemà fent el camí a casa torna el gos. I quan la història em referí vaig dir què és això? Ja no impressionen este gat, però em vaig quedar parat quan vaig veure el rètol al furgó que era de lasanya tot. Hi ha herois que són valents i grans, però aquells que estime més són els grans herois condecorats per portar pasta al comerç. Seguiré per tant la marxa, carretera enllà. Seguiré per tant la marxa, seguiré endavant. Seguiré per tant la marxa, com els camioners. Seguiré la marxa, seguiré endavant.